Hola, mis amigues, com esteu? Bé, ja sabeu que la història de la meva sogra està una miqueta complicada, encara està enfadada amb mi, així que la meva dona m'ha donat un ultimàtum, m'ha dit que ho arregle ja, sí o sí. Aleshores jo he pensat, com ella és veneçolana, dic, ostres, si vaig vestit del Puma. I li canta alguna cançó del Puma, segur que la dona s'anima i em perdona. El que passa és que, clar, jo no tinc cap disfressa del Puma. Així que he decidit eixir avui al carrer i presentar-me a cala meva sogra. De l'Ejiamán. Jo ja, si amb això no me la guanye, jo ja no sé què fer. Hòstia. Ja és mala sort. Que clar, no ho ha calculat jo, que són les 8, ja està tot el món en els balcons aplaudint. I jo de l'Ejiamán, si és que això és una penitència, això és una penitència. Hòstia, però jo me'n recorde, les últimes voltes que vaig així, no havia tanta gent pel carrer, ara està ple. I si queda com un friqui, lo serio que sóc jo. Hòstia, en ma vida passa jo tanta vergonya. L'Ejiamán! No ho dic jo sol, és per venir-me arriba. Ànimo! Ai, la gent me xillen com a José Luis Moreno. Ai, claro, claro. Ai, me sent com Mickey Mouse en Euro Disney. Que la gent li demana fotos. Adéu, Eugeni. Yeah, adéu. Vaja bé. Adéu, bona esperada. Adéu, Eugeni, que vaja bé. Com si fos el més normal anar en una capa pel carrer. Hòstia, la poli, claro, és que és normal. Hola, què tal? Com estem? Molt bé, pegant una volta. Dic, bueno. Ah, molt bé, gràcies, estan fent un gran treball, agent. Gràcies, gràcies pel seu servici. A mi em diuen fa un mes que me va parar la policia vestit amb un jersei d'escola de la meva dona i un tapet de terciopelo pel carrer i li dic, tu vas drogat. Però mira, no, el que pareix que vaig a drogat ara sóc jo. Ai, hem uns aplaudint ara, però si ja són les 8 i pico passadíssimes. Bueno, millor són comunitats de veïns que tenen l'hora traçada. Uf, la calor que tinc, de veritat, eh? La calor que estic passant entre el terciopelo, els guants de plàstic que no transpiren, això que em ve superapretat i que em cafa olor a lejía. Estic marejant-me i tot, vaig a parar un poc. Ai, perquè clar, és que arribaré així a que la meva sogra en esta cara, una cara de llonqui, que ja és el que li falta, el disgust que li falta. Jo no he passat més vergonya en la vida. Ja no em podeu dir que això no és una prova d'amor que jo vos tinc a tots els que seguiu la sèrie, eh? Per favor, que em donen un Emmy. Un Emmy, un globo d'oro, per lo menos. Encara que siga desunflat el globo, que ja l'unflaré jo. Hòstia, que ve mogolló de gent per allà, ja com xillen, estàs per dalt, eh? Que desagradable. Ai, que se m'ha saltat la capa. Hòstia, la capa! Collons! M'ha caigut la capa ja quatre voltes en terra. Tots els coronavirus que puguen haver així en el Carmen ja me'ls han dut pa a casa. Ai, mira quin vol que té la capa ara, eh? Quin vol? Per favor, però és que un nazareno. Hola. Què tal, Maria? Falta de Ejiamán, tinc tiró. Pavo real, pavo real. No t'ho perdis, que ara m'ha trobat més gent de la família. Mira-los. Roberto i Simoneta, que és una neboda de la meva sogra, que també són de Venezuela. ¿Cómo estáis? Muy bien, muy bien. Pues yo venía a ver a Graciela. A bajar. Ah, ¿va a bajar? Sí. Ara està la meva sogra. És que tot just t'ha vingut jo i estan uns familiars. A veure. Ay, me muero. No te de agua, ahora solo falta que te me muera. Entonces ya, Yolanda ya me acaba de matar. Las emociones se desbordan. Y la capa esta ya me la tendrás que coser. Vengo así desde mi casa.
¿Llamarías la atención, no? El pavo. No, que la gente va muy a los, la gente va muy a lo suyo hoy en día. Mira. Bueno, las emociones han desbordado fuertemente. No me saquen los calcetines. Es que vos comes venezolana coqueta hasta el final. Yo vengo a decirte. Dale con furia. Numeral. ¡Viva la numeración! ¿Quién ha visto matrimonio sin correa amonestación? ¡Pavo real! ¡Pavo real! Bueno, Graciela, ¿somos amigos ya? Ya está, ya te contenta. Misión cumplida, Tú también, espero que pronto nos veamos en casa. Adiós, Graciela. ¿Qué tal? ¿Com estem? Era una reconciliació familiar. Sí. Un poc estranya, sí. Però ha quedat emotiu, no? Sí. Bé, doncs ara que ja he fet les paus amb la meva sogra, ara ve la part 2, que és tornar. Tinc de fer les paus! Ja, En la sogra, ja les ha fetes! Hòstia, capa. Superherois moderns que he vist últimament no porten capa. I ara ho entenc. Ay, mira, parezco un costalero. Parezco ahora un costalero. ¡Al cielo con ella! Ay, mira, Xina, parezco una... Coco Chanel. Ya arribem a casa. Molt bé, hòstia, cuidado el gos, que el gos veu el terciopelo, el gos veu el terciopelo i enseguida voten, que es pensen que és un conill. Bé, amics, jo crec que finalment la cosa així ve, la meva sogra està contenta, fer les paus en ella, no s'ho esperava la dona. Ara falta que la meva dona també vega la bona voluntat que ha tingut jo. Llavors aniré comptant. Hola, fins el pròxim dia. Ave Maria Puríssima. Me'n torno a la cofradia.